Soc la Marta Estrada. M'han convidat a aquest espai perquè us parli del meu llibre Les mariposes també volen. I bé, em fa molta il·lusió parlar específicament d'aquest llibre perquè, tot i ser la meva tercera publicació, per mi és una petita joia. De fet, fa molts anys que el vaig començar, potser més de 20, i excepte els escenaris no tenia massa res a veure amb el producte final perquè era una història que no tenia res a veure amb mi, només això, només l'ambient, només l'època i només els escenaris. Però després, al cap d'uns anys, quan vaig decidir reprendre la seva escriptura, no sé com, per aquestes coses que passen i que se'ns escapen de les mans, vaig canviar el protagonista. Primer era un nen i finalment va ser una nena. I aquesta nena, que estava evolucionant dins d'escenaris coneguts, gairebé d'una manera inconscient, inconscient perquè no era la meva decisió fer-ho així, va esdevenir la nena que jo havia sigut. La nena que jo vaig ser l'any 78, l'escenari on jo vaig viure, on em vaig criar i on vaig viure fins als 11 anys, l'escola, el barri. I bé, per mi és una petita joia. Petita no perquè sigui curt, que és un dels meus llibres més curts, sinó perquè d'alguna manera em vaig buidar en aquesta nena, en aquesta protagonista. Totes les vivències que explico, com a tals vivències, són situacions que jo vaig viure o que jo vaig patir. La trama és inventada, és totalment inventada. El transfons que ens porta enrere, cap a finals de la Guerra Civil, també és inventat. I tots els personatges, excepte els que tenen a veure amb la nena, també són inventats. El que passa és que, bé, el Pablo, la nena es diu Marina, el nen es diu Pablo, és un nen que és inventat en quant a història, però la seva manera de ser també és real. Vull dir, és un nen que va ser. Aquell adult que m'ho va explicar va ser aquest nen que surt al llibre. I bé, vaig fer una mica de barreja i va sortir aquesta història que per mi és tan entranyable. I vull remarcar això de que les vivències de la nena són reals i són verídiques perquè hi ha situacions de bullying que van tenir lloc en aquella època i bé, el cas és que jo no ho explicava a ningú perquè jo era així, però jo sé que si ho hagués explicat tothom hauria dit que eren coses de nens, abans aquest tipus de coses eren coses de nens. I és que el bullying no és una cosa nova, ara se li ha posat un nom tècnic, un anglicisme, però existeix de tota la vida, ja no només de la meva època de nena, sinó de molt enrere. I bé, ja que hi ha nens que sucumbeixen, hi ha altres que ho expliquen i els ajuden, i n'hi ha nens com jo, com la Marina, que és la nena d'aquesta història, doncs bé, s'ho van fer seu i van seguir endavant, això sí. Moldejant sí o sí la seva manera de ser. És un llibre molt senzill de llegir, crec que és molt amable, molt entranyable i us el recomano, perquè no és una novel·la infantil ni de bon tros, tot i que el poden llegir els nens que siguin capaços de llegir, de tenir una comprensió lectora correcta. És un llibre per totes les edats.
Un llibre que reflecteix una època, una manera de ser, una manera d'ensenyar, una manera d'educar i una manera de viure. I bé, no sé quanta estona porto parlant, segurament és menys de la que em van demanar, però res, volia aprofitar per dir-vos que aquest és el meu tercer llibre, que el quart ja és a les llibreries. El que passa és que amb tota aquesta situació, com tot, per desgràcia, tot el món cultural s'ha quedat penjat. I bé, haurem d'esperar a que les coses tornin a anar endavant per poder-lo presentar en societat. Ja es va fer una presentació, però espero poder-ne fer més. Això sí, si us agradés llegir-lo, el podeu trobar en digital i espero que ben aviat estigui gravat en Daisy perquè sé que em consta que molta gent l'ha demanat. El llibre es titula 2 hores per a que sea mañana. Abans d'acomiadar-me, voldria explicar-vos que la portada d'aquest llibre, bé, l'il·lustrador de l'editorial em va demanar quina idea tenia i jo la tenia molt clara dins del meu cap, li vaig explicar que m'agradaria que s'hi veiés i va ser molt emocionant quan em van enviar la prova de la portada i vaig demanar al meu fill que me l'expliqués, ell no sabia quin era el meu plantejament. Em va explicar justament allò que jo havia volgut que s'hi veiés. O sigui, la sensibilitat de l'il·lustrador i entenc que també una miqueta la meva capacitat d'explicar-li què volia es van sincronitzar perfectament i bé, us puc explicar que es veuen dos nens d'esquena, caminats, agafats de la mà, un nen i una nena, van enmig d'una espècie de jardí amb vegetació, entremig d'ells un raig de sol i una papallona que es veu en aquest raig de sol. I bé, per acabar, si voleu, us llegeixo la sinopsi de la versió en braille que tinc a casa i és aquesta. En l'Espluga postfranquista, 3 anys després de la mort del dictador, Marina, una niña de 11 años con graves problemas de visión, y Pablo, de 12, hijo de un guardia civil autoritario y fascista, entablan una tierna amistad que los ayudará a protegerse de las hostilidades del mundo real. A escondidas de los matones del colegio, él le enseñará a ella los poderes de la imaginación y ella a él a vivir la vida sin miedo. En una de sus aventuras descubrirán una carta que pondrá en jaque la estabilidad familiar de Pablo. Las mariposas también vuelan es una preciosa y a la vez dura historia de amistad en el contexto de una sociedad heredera de las peores infamias educacionales y culturales que ha conocido nuestro país. Bé, i això és tot. Gràcies i fins a una altra ocasió. Esperem que sense confinament. Una abraçada.